Aquestes són les fotografies que publicava el diari britànic sensacionalista Daily Star. Deia que una onada gegant causaria la mort de milers de persones a les costes de Balears. Però els experts han desmentit aquesta informació. No veurem imatges com aquestes a les illes. Un geòleg marí d'Eivissa diu que hi ha cert risc de tsunami, però de poca magnitud, ja que estem enfront de la costa d'Algèria, molt activa en terratrèmols. Estem situats a la placa euroasiàtica, tant la península ibèrica com les Balears, i just davant nosaltres, cap al sud, tenim la placa africana, que és on tenim Àfrica i just davant nosaltres Algèria. Tenim un límit de plaques que corre just entre la placa euroasiàtica i africana, és un límit de col·lisió, i en aquest punt és on freguen les plaques i poden produir terratrèmols. De fet, el 2013 Eivissa ja va patir un tsunami, però l'onada no va superar el metre d'alçada. Va haver-hi un terratrèmol a uns 30 quilòmetres a l'est d'Algèria i aquest moviment va provocar una onada, un tsunami, que ens va arribar al cap d'uns 40 minuts i va provocar certes destrosses amb destrosses materials, amb barcos i coses d'esport. Un succés com aquest podria tornar a passar, però segons els experts no hi ha perill d'un gran tsunami. Sempre tenim que pensar que no estem en específic, no tenim unes zones de grans terratrèmols, però sí que és veritat que el 2003 van tenir un terratrèmol de magnitud 6,7 a Nord-Àfrica, una magnitud similar, una mica més podríem tenir. Els darrers anys les institucions tracten d'estar prevengudes davant aquestes situacions. El 2010 va haver-hi una directiva europea d'inundacions que ja incluïa una planificació en cas de tsunami. Des del 2015 hi ha un real decret que diu que és competència de les comunitats autònomes fer un plan d'emergència en cas de tsunami. Aquest geòleg assegura que els terratrèmols i els tsunamis no es poden predir, però sí que es pot tenir una alerta temprana per minimitzar les conseqüències.